Benvinguts a Un Art. Què és Un Art? Un Art és el nou podcast on parlarem de teatre, cinema, exposicions, llibres i a més tindrem una entrevista amb un escriptor, un actor, una actriu, un pintor, una escultora i recomanarem coses que ens agraden. Per què? Perquè Un Art el que fa és difondre cultura. Comencem! Avui tenim amb nosaltres a Dioni Porta. Hola, Dioni, gràcies. Hola, Marta, què tal? Gràcies per deixar-nos el vostre espai, la llibreria Obaga, aquí al carrer Girona, a Barcelona, on el regenten el Dioni i la Carol. Ells dos són uns grans llibreters i uns devoradors de llibres. En aquesta llibreria no sols es venen llibres, hi ha moltes recomanacions, a més tenen exposicions, tenen lectures, tenen clubs de lectura, expliquen contes, fan moltes xerrades. Vull dir que és una llibreria que és un no parar i a mi m'encanten aquestes llibreries que fan moltes activitats, moltes coses i sempre hi ha cultura a tot arreu. Doncs Dioni, merci per deixar-nos el vostre espai, gràcies a vosaltres. La llibreria Obaga. I a veure, avui estem aquí no perquè el Dioni és llibreter, que també ho és. Avui estem aquí per presentar Empujar al Sol, que és el nou llibre que tenim, la teva primera novel·la, no? La teva primera novel·la que ha deixat obrir-se i ens ha deixat aquí gràcies a que ha publicat amb Pepitas, no? Pepitas de Calabaza. Amb Pepitas de Calabaza, doncs poder gaudir de l'obra que realment, personalment, m'ho he passat molt bé. És una obra que rius, parla molt del que és els veïns, la casa, la família, de l'Estany. És un home molt vital, amb els seus 70 anys, amb la seva dona, la Cloti, i la seva cunyada, l'Elvira, no? Exacte. Que tant una com l'altra tenen uns problemes de salut, però realment ja anirem. Això queda llegir el llibre. I després, doncs, a més, no sols parla de la casa, sinó que a més la importància dels veïns, no? De la relació aquesta veïnal, als veïns de sempre, els veïns que venen i se'n van, aquells nous que a veure qui són, no? Què passarà? Què passarà con los nuevos vecinos? I també doncs molta importància a la comunitat de veïns, a l'associació, al tema d'aquell veí que veus de cada dia, aquells que saludes, i també que a vegades per circumstàncies li pots explicar una cosa que potser no ho explicaries a ningú. Aquestes coses realment està molt bé. Doncs gràcies, Dioni. Doncs explica'ns una mica el teu Empujar al Sol. Doncs mira, primer dir que ho has resumit perfectament. Al final és una novel·la que, com totes les novel·les, es poden llegir des de molts llocs i de moltes maneres, però sí que sento, i quan la vaig escriure, que tenia com dos nivells. El primer, un nivell més domèstic, amb tres personatges molt potents, cadascú a la seva manera, l'Stanis, la seva dona, la Cloti, i la seva cunyada, l'Elvira. Tres personatges que jo volia ben definits, persones de caràcter, que veurem que tenen cadascú a la seva manera, però les coses ben clares, una personalitat molt definida, i que la situació vital, la salut, els somnis que encara tenen, les ganes de prendre decisions que encara tenen, defineixen una tensió domèstica que segurament molta gent també reconeixerà o es podrà identificar. I a l'altre nivell, que és exactament el que tu deies, és més enllà del que passa dintre de les cases, ens trobem amb que afortunadament per ells i per tots nosaltres, ells viuen dins d'una comunitat. Una comunitat que és la d'aquest barri on està ubicada la nostra llibreria. Aquesta és una història que jo ja feia temps que rondava, eren uns personatges que, com solem dir els escriptors, jo ja coneixia perquè havia començat a escriure sobre ells, però és en el moment que tenim la llibreria Obaga va començar, ara ens acostem al 7è aniversari, que jo penetro d'alguna manera com a llibreter dins d'aquesta comunitat. I una comunitat que, com no pot ser d'una altra manera, m'enamoro d'ella, de la seva gent, de la seva
del seu tarannà, de la rutina d'aquest barri, que encara la gent que ho coneix és un espai que està en tensió amb la Barcelona d'aquí 3 o 4 carrers més cap al centre, on ja està Passeig de Gràcia, on pràcticament ja no hi ha veïns, no hi ha comerços de proximitat, la vida de barri ha estat ja molt erosionada i aquí encara es manté una mica aquesta comunitat. Llavors, volia fer un homenatge a aquesta comunitat, que és una mica la meva de la llibreria, i alhora deixar com un testimoni de la importància de que quan un surt fora de casa, quan un traspassa la porta de casa, amb els seus problemes, les seves dificultats, les seves incerteses, doncs es trobi que més enllà hi ha alguna cosa viva, que hi ha una comunitat viva. Llavors són aquests els dos nivells de la història que has marcat perfectament. No, que està molt bé. I també aquesta novel·la hi ha els personatges principals, però a més és una novel·la que passen moltes coses, petites però moltes coses. I això dona un dinamisme, i a més amb un to, personalment m'he rigut molt en aquesta obra. Hi ha moments de tot, però hi ha moments de dir, ostres, quina gràcia, o de la gent de barri, que els que som d'aquest barri, hi ha una cosa que ens ha fet molta il·lusió, perquè a part de llegir-ho, és igual que quan veus una pel·lícula, no? Que veus una pel·lícula de Barcelona, doncs veus els teus carrers i dius, on dia, mira, aquí és quan... no? Doncs ara ens ha passat el mateix, no? Ostres, quan parles de la llibreria és aquesta, visualitzes, no? I visualitzes també, doncs, que vas a fer l'ensaladilla russa al Morrison, ostres, al Morrison, quin banat, o a fer el menú aquell del Ferrum, i parles de les taules de ping-pong, les jugades que hem fet molts... moltes coses que ens ha fet, doncs, viure molt més aquest llibre. Bueno, ja la teva presentació, que vas fer-ho aquí al Cinema Girona, vull dir, jo no sé si mai havia vist una presentació tan multitudinària. La veritat és que els que ens dediquem a això és molt insòlit. Vam fer la presentació al Cinema Girona i van venir 250 persones. Qualsevol persona que es dediqui al món del llibre sap que això és dificilíssim. I tant de bo arribi a tenir tants seguidors com a escriptor. Bueno, ja estem a la segona edició. Ja estem a la segona edició, però tant la Carol com jo, la gent de l'Albaga, vam viure que aquesta presentació en el fons era una celebració d'aquesta comunitat de la llibreria que celebrava amb el seu llibre Té una bona notícia. La bona notícia és que hagués publicat un llibre. I sobre el que deies de la novel·la, les petites coses, del sentit de l'humor, el sentit de l'humor, els llibreters sabem perfectament que és una cosa molt delicada, que tu a vegades dius, és un llibre amb sentit de l'humor, i després ve algú, jo no l'he trobat, el sentit de l'humor. És una cosa molt particular, però sens dubte, per part meva, sí que hi havia una intenció que hi hagués sentit de l'humor, perquè li donés aquesta frescor, aquest puntet d'alegria a la història. Aquell treure ferro de les coses, i a vegades, i passen coses, i aquí no desvetllarem perquè han de comprar el llibre, però coses que són més sèries, però amb aquell toc que dius, no? Mai perdre aquella... Sí, també ho has dit, no? Jo crec que és molt maco, que es diu que passen moltes coses, petites, però moltes. Al final també la vida és això, a vegades la vida tens la sensació que tens projectes molt grans, coses molt grandioses, però a vegades el que més t'alimenta són les petites coses, no? Perquè són les que hi hagi electricitat en un petit detall, en una cosa que semblaria intranscendent, jo crec que són les que més ens omplen. I aquests personatges són molt de buscar aquestes petites coses i les van trobant. Llavors jo crec que el meu objectiu també com a escriptor és que la gent s'hi trobés còmoda amb aquestes petites coses. I alhora és una història que pot semblar que pot ser, clar, aquesta quotidianitat d'unes persones grans, d'un món a vegades que inevitablement se't va fent petit, que arriba la quietud, que arriba una sèrie de coses, però tot i això, aquesta gent té tantes ganes de viure, té tanta vitalitat que li treu suc al que té al seu abast. I això també pot ser una invitació a dir, fins i tot on sembla que la vida s'està esgotant o s'està esllangint o està baixant de nivell, fins i tot aquí
Hi ha molta vida i si som capaços de buscar-la i trobar-la, doncs... Sí, perquè una de les coses també que descrius molt bé a la gent gran, vella amb el doble sentit de la paraula, perquè em sembla fantàstica la gent amb aquesta saviesa i aquesta vitalitat, aquest de dir, ja això és igual, perquè ja ha tingut una passada i ja ha calmat una sèrie de coses i ha reivindicat unes altres, perquè aquestes sí que ja no poden deixar de fer-se. Perquè tu des d'adolescent ja volies, no? Sempre és una cosa que sempre dius, no? Que volies ser gran, no? O vell. Sí, bueno, sí que amics meus t'ho podran dir, no? De dir, tal qual has dit tu, no? Tu ja de jove volies ser vell. Vell en quin sentit? Ara potser s'ha perdut una mica aquesta dimensió, però històricament o en les comunitats qui era el vell? Bueno, el vell és la persona que ha sobreviscut, que ha pogut arribar a vella, que no totes han pogut arribar, i que mira la societat, mira el món des de l'experiència. Sap que no li han de passar coses excessivament emocionants en el que li queda de vida, però té el plaer d'haver viscut i de mirar les coses des de l'experiència. Ara, com a societat, és una societat que, simplificant molt, menys té la bellesa, menys té l'experiència, la gent, tothom vol ser jove, tothom vol fer coses, sembla que la vessant reflexiva, tota aquesta està una mica menys tinguda, i jo volia fer un homenatge precisament a recuperar aquesta època vital com la de la saviesa, de la senectut, la de la gent que és capaç d'aturar-se i mirar el món i reflexionar, en contra de vegades la gent de la mitjana edat que està en l'època productiva i que ells es senten molt... però no tenen temps de res, no tenen conversa perquè estan tot el dia treballant o fent coses. Llavors, sens dubte, volia fer una reivindicació de la gent gran i amb l'afegit de que la gent gran d'ara pertanyen a una generació que van néixer a la postguerra, per exemple, i va ser una generació molt lluitadora, que saben valorar molt les coses, que potser generacions posteriors no les han sabut valorar tant, que tenen una força inclús política molt manifesta. Els Iaió, Flautes, en el procés van tenir un paper determinant i en qualsevol lluita veus que són gent que sempre estan endavant. Llavors, sens dubte, volia fer un homenatge a aquesta edat vital i a aquesta generació. No, molt bé, es nota tant que és una reivindicació, que els coneixes molt i ha quedat molt ben plasmat. Hi ha una cosa que a mi personalment m'ha agradat molt, que com en el llibre diu que descrius els tipus de persona, no? Hi ha 3 tipus de persona. La persona que és mà, la persona que és bolígraf i la persona que és paper. Llavors, això vaig dir, dia, quina claretat d'explicar la persona. Explica'ns una mica. Mira, que treguis aquesta idea demostra que al final pensem que l'escriptor com una persona solitària que té idees i al final també en l'escriptura, en la mida que tu et vas barrejant de gent i estàs amatent a el que et diuen, doncs tindràs millors idees i podràs plasmar-la, perquè aquesta idea me la va explicar un amic i una persona que ve moltíssim a la llibreria, és el Joan Casas, escriptor, traductor i professor de teatre. Llavors aquesta era una idea que ell deia en relació als actors. La llegeixo així una miqueta literal, si us sembla, perquè així també la diré millor, ho dic en castellà tal qual està escrit al llibre. I diu, el yo que mira, no el yo que habla desde dentro del espejo, sino el yo que siento que soy, también sabe defenderse y atacar. Mi amigo Joan Casas, que además del mejor director de oficina bancaria que ha existido en esta ciudad, era dramaturgo en sus horas libres, siempre repetía que lo primero que hay que preguntarse es si quieres ser mano, bolígrafo o papel. Si eres la mano, mueves el instrumento que escribe. Si eres el bolígrafo, hay una mano que te mueve. Y si eres el papel, sencillamente recibes el dibujo que otro hace encima de ti.
És fantàstic. És preciosa. Ell ho deia als seus alumnes en relació a la tasca teatral i jo ho vaig projectar també una mica sobre la vida i m'encanta que Sí. No, i tant. I una altra cosa, a veure, ara Empujar al Sol ha sortit, ja estem a la segona edició, fantàstic, molt bé, ja ha sortit a la finestra, tothom li ha agradat molt i seguiran agradant i de més. Però tothom allò, és la teva primera novel·la, sí, la teva primera novel·la que surt, però en el calaix crec que n'hi ha unes quantes allà. Sí. Dioni, tindrem la sort de poder que aquestes obres que hi ha en el calaix que surtin, ara que has vist que realment ens agrada molt, ha agradat molt? Doncs espero que sí. D'acord, espero que sí. fantàstic. Sí, jo sempre faig aquesta puntualització de primera novel·la publicada, perquè també hi ha gent que potser que l'ha llegit i ve i diu, ostres, per ser la primera novel·la està molt bé. Bueno, jo fa 20 anys que m'hi dedico, que m'hi vaig començar a posar. Jo no em vaig formar, jo soc comptable, vaig estudiar econòmiques, però sí que d'una manera més o menys als 20 anys o així li vaig agafar l'hàbit d'escriptura com molta gent. Primer vaig començar per mi, a mesura que vas fent i et va agradant, vas intentant compartir. El que passa que fins a un període que podríem fixar en els 4 o 5 últims anys, no he alineat dues coses que jo crec que són molt importants. Una, que realment tu tinguis la necessitat o la voluntat de que aquest treball arribi als lectors, perquè a vegades tu escrivint i potser compartint amb gent propera tens suficient. Jo ja va haver un moment que sí que vaig tenir una mica la necessitat que això es relacionés amb lectors, a veure què n'opinaven, i un cop tens aquesta voluntat, doncs has de polir les coses fins que valguin prou la pena. Llavors, en aquest calaix, doncs, si jo faig la mirada quan vaig començar a escriure, doncs escrivia històries i després passava a una altra història, potser no passaven per un procés tan important com és el de correcció. Llavors, al final, aquesta és una novel·la que no és molt llarga, però que l'he treballat molt, tornar-la a rellegir. Inclús una cosa que molta gent que escriu segurament s'hi sent identificada, que és a vegades llegir en veu alta el que has escrit perquè el ritme vegis que ell és. Llavors, tota aquesta tasca que en altres èpoques de la meva vida no feia, doncs ara l'he començat a fer en els últims anys. També ara em dedico al 100% a la llibreria, li estic dedicant més hores al dia a l'escriptura i al final totes aquestes coses alineades doncs acaben encaixant. Clar, fantàstic. Doncs escolta, Dioni, nosaltres a UNAR recomanem coses que ens agraden. Llavors, quina de llibre... Empujar al Sol, Dioni porta, això està claríssim. A veure, una pel·lícula. Quina pel·lícula ens recomanaries? Mira, una pel·lícula que d'alguna manera llunyana, però potser propera també, emparenta una mica en la tonalitat amb Empujar el Sol, és una pel·lícula del Nanni Moretti que es diu El Sol del Futuro, que va estar en cartellera fa un any o 2 anys i és d'un director de cinema que havia estat militant del Partit Comunista i que vol reflexar una època en la que el Partit Comunista italià entra en combustió perquè hi ha la repressió a Hongria i llavors, com un moment molt convuls en el qual hi ha molta gent que també es desenganya políticament. Llavors és una pel·lícula que la història que explica és la història d'un desencís, és una història que podríem considerar trista, però té tota una tonalitat tan bonica, tan vitalista, que surts d'allà amb
amb un somriure i amb el cor emocionat, salvant totes les distàncies del món, però bueno, aquí una mica la intenció amb aquesta novel·la era una cosa similar. Són històries complicades pel moment vital en el qual es troben els protagonistes, però sí que volia que hi hagués una tonalitat bonica. Molt bé. I de teatre, què ens podries recomanar? Vaig anar al Teatre Gaudí a veure un monòleg de la Montplans que es deia Sembla que rigui. La Montplans ja la coneixem, una actriu extraordinària, amb un registre dramàtic bestial, amb un registre còmic bestial, i fa un monòleg en el qual ella s'enfrenta al públic i et va portant cap al riure, cap al plor, una cosa meravellosa, també en el qual és un personatge d'aquesta tercera edat, quarta edat, que deies tu abans, molt emocionant, i que crec, jo el vaig veure, ara no està en cartellera, potser torna. Segur que fa algun bolo. Si torna o si hi ha bolos, sens dubte recomano a tothom que tingui oportunitat de veure, perquè és una meravella. Que bé, que bé, que bé. I llavors, d'exposició, hi ha alguna exposició que hagis vist? Sí, d'exposicions volia recomanar Suburbia. A mi m'agrada molt associar i connectar les coses, així que també ho connectaré amb Empujar el Sol. Suburbia era una exposició que van fer al CCCB fa un anyet i explica com a Estats Units van començar a néixer les urbanitzacions. Llavors, al començament del segle XX, la gent intentava concentrar-se a les ciutats, sobretot la gent que tenia poder adquisitiu, es fan els metros, els trens, etc. I en un determinat moment un grup de gent, en principi amb poder adquisitiu important, comencen a anar fora de les ciutats. Per què? Perquè es suposa que tindran el seu jardí, el seu espai més gran, i això al final acaba aïllant molt aquestes persones, acaba produint que la força política també es dilueixi perquè la gent ja no es veu, no es troba, i d'alguna manera l'Empujar el Sol, aquest model d'urbanització que aquí a Europa, aquí a Catalunya, potser no ha arribat tant, però Déu-n'hi-do, també ha arribat amb una força, potser no tan forta com als Estats Units, però ha arribat. Llavors és molt important tenir una mirada no ingènua cap a això, no? De dir, al final, això que està dient, que tu com a individu només et preocupis per tenir una casa en la qual et puguis desenvolupar com a individu, sense tenir en compte els teus vincles comunitaris, i després que debilita molt també la societat. Llavors, com a contraexemple del que al final d'alguna manera intenta homenatjar, reivindicar, aplaudir, Empujar el Sol, doncs aquesta exposició de Suburbia que vam veure al CCCB fa un temps. Doncs fantàstic, doncs Dioni, moltes gràcies per les recomanacions. Ara sabem que has tornat de Madrid a la Fira del Llibre, que ha sigut un èxit, i ara també és que el teu també és un no parat, vas a l'associació veïnal de l'Alzina, no? També, que tens una presentació, que has tingut una presentació, vull dir que vam fer vaig molt ràpid de Madrid, la veritat és que va ser sensacional, vam anar a la Fira de Madrid i la veritat és que fa molta il·lusió, no saps si vindrà, tu tens allà el teu espai de signatures, no saps si vindrà algú, i afortunadament va venir molta gent que li ha arribat el llibre per una via o per altra. Avui en dia les xarxes socials doncs permeten que es faci una miqueta el boca a orella. Pepitas de Calabaza també és una novel·la de molt prestigi, un segell molt reconegut, i la veritat és que va ser fantàstic. I aquesta setmana també he estat a Salvem l'Alzina i m'ha fet moltíssima il·lusió perquè d'alguna manera ells també els hi va agradar el llibre per tot aquest homenatge... homenatge no, tota aquesta reivindicació directament, de lo que són les comunitats, de lo que és lluitar per les coses de barri on ens podem trobar. Llavors, tenir oportunitat d'anar a un lloc així a parlar del meu llibre, doncs, fantàstic. Una il·lusió tremenda.
Doncs, Dioni, moltíssimes gràcies, i a tots vosaltres, si ens voleu seguir en el YouTube, en l'Spotify, a l'Insta, en el TikTok, i a més tenim una adreça que podeu recomanar-nos coses, esteu oberts, si teniu coses per culturals que ens voleu dir, nosaltres ho difondrem encantats. Doncs esperem que tingueu una bona setmana i, sobretot, a disfrutar. Bunny creeps out and caresses his nose, combs out his hair with his fluttering toes.